Proves Pau 2020, juliol. Ens donen una reacció química i la llei de la velocitat de la reacció. Apartat A. Raona si és verdader o falsa. El reactiu A es consumeix més de pressa que el reactiu B. Falsa. La proporció estiquimètrica és 1:1 dels reactius i es consumiran igual. No confondre amb l'exponent 2, l'ordre de reacció de la llei de la velocitat de reacció. Aquest 2 l'únic que vol dir, o el que vol dir és que la velocitat de la reacció canviarà amb la concentració de A elevat a 2, però tots dos es consumeixen a la mateixa velocitat. Podem comprovar-ho a partir de la definició de la velocitat d'una reacció. Els coeficients estan a la part de baix, 1 per a l'A, 1 per al B, 2 per al C i 1 per al D. La variació de la concentració d'A i B amb el temps és la mateixa. Apartat B. Les unitats de la constant són litres dividit mol per minut. Anem a comprovar-ho. Com sabem, la llei de la velocitat de la reacció és aquesta, ens la donen. Aïllem la K. Velocitat és igual a mol dividit de litres. Hem posat en minuts, ja que l'enunciat ens dona en minuts. Dividit tot de la concentració exponent 2. Si simplifiquem, mol i un mol se'n pot anar i litres i un litre se'n pot anar. Quedarà litres dividit mol per minut. Per tant, l'afirmació és verdadera. Apartat C. Una vegada iniciada la reacció, la velocitat de la reacció és constant, si la temperatura no varia. Falsa. La velocitat de la reacció és proporcional al quadrat de la concentració del reactiu A. Com aquest disminueix a mesura que avança transcorre la reacció, la velocitat també disminuirà amb el temps. Per això, l'afirmació és falsa. D. En duplicar la concentració a temperatura constant, la constant de velocitat es quadruplica. Falsa. La constant de velocitat depèn de la temperatura amb l'expressió de Arrhenius i de l'energia d'activació. Per tant, no modificarà la constant que dupliquem la concentració. Per tant, és falsa.